en la gent que la va conèixer, i aleshores crec que també en aquest llibre el que tu has fet precisament és això, no? Lluitar contra l'oblit i com que quedi constància que ella va existir. I aleshores crec que també és una cosa a la que ens enfrontem moltes persones adoptades, que és que som incapaces de parlar de les nostres mares de la manera que ho has fet tu, però a la vegada també tenim aquesta por, no? de no saber rescatar-la de la memòria o que quedi a l'oblit, però a la vegada nosaltres tampoc la rescatem, no? I que crec que també has fet un impàs i que també merci per això, perquè a través de la Llambroth crec que també hi ha una part del principi de la meva mare i crec que també és molt important això, no? Que has fet un treball de rescatar i que en aquest rescat també has rescatat moltes altres persones, no? De la seva memòria. Sí, aquest llibre és principalment un homenatge a la Llambroth, és un homenatge a Etiòpia i també a la doble identitat, no? Però potser per mi també ha sigut fàcil rescatar aquesta memòria perquè la meva formació és crear connexions entre Europa i Àfrica. Ara mateix treballo en un centre d'investigació i tots aquests temes són centrals a la meva professió i per tant era molt fàcil de dir estem treballant pel desenvolupament de les dones, però què passa a Etiòpia? És un país que m'atrau moltíssim pel fet de ser el meu origen i el poder veure que aquesta experiència individual pot ajudar a donar a conèixer moltes realitats que viuen les dones al món rural, doncs veia que és una oportunitat que no podia perdre, no? I crec que ara és important també ensenyar, no? Que moltes vegades hi ha moltíssima gent que encara no té l'opció de triar i crec que això era important també a través del llibre.